Los xiquets de Valls no són enlloc més. Tornant de sos treballs, vespre enllà, aixecaren davant nosaltres un castell. No de fusta, com los que alçà don Jaume a la conquesta de Mallorca i València, ni de pedra picada, com los que nostres antics comtes donaven per barret a cada cim de ses muntanyes, sinó un castell de carn humana, digne de les races primitives. A mi em semblà veure una representació de les torres dels titans. Al voltant d'un home, primera pedra de l'edifici, se'n lligaven altres, com ell. Semblaven tenir cames, els braços i les espatlles de ferro. Quan la rodona fou prou massissa, se'n formà una altra al damunt, i lo formidable edifici, que tenia 2 pisos, arribà a 5. I l'enxaneta s'enfilà al cim com un angelet que devia coronar aquella columna de la supèrbia humana. Segons frase de vostre compatrici i mon amic Oller. La gegantina torre s'aposà a caminar com un monstre de 5 cames i acostant-lo al balcó, l'enxaneta eixerit vingué a caure rialler en meus braços. Verge del roure de Pruit Estel, feu-nos-hi ploure gràcies del cel. De la mare, què li darem que li sàpiga bo? Panses i figues i nous i olives, panses i figues i mel i mató. Passa amb les bromes la tramuntanada, i mentre los estels van eixint altra vegada darrere d'elles, van aplegant-se i aclarint-se los focs en lo pla i la serra. Quan los darrers s'amoren, baixo de l'olm i me'n torno, fantasiant a la masia. Hermosa vall, bressol de ma infantesa, blanc Pirineu, marges i rius, ermita al cel suspesa, per sempre adeu. Arpes del bosc, pinsans i caderneres, cantau, cantau. Jo dic plorant a boscos i riberes, adeu-siau. Superbo monument que veu caure en ses clares aigües d'una a una ses pedres que de quan segles i segles nos parlarien. Venerable pàgina de l'art i de la història catalans, que els veients voldran llegir i la mà del temps haurà esborrada fins a la darrera lletra.
En aquest lloc va tenir els primers símptomes de malaltia, segons explica el seu biògraf. Ara a l'estiu, i Verdaguer, que se sentia ja fatigadíssim, havia anat a passar uns dies a Viladecans. A més de descansar, volia aprofitar-ho també per donar-ne una empenta a la seva Atlàntida. Estava assegut a l'ombra d'un arbre quan sentí de sobte com una forta viblada que li travessava el cervell amb una sensació de feridura. Va anar de seguida a veure Collell i li explica, ple d'angoixa, el que li succeïa. Davant de la malaltia es mostrava covard, ple de temances. Collell l'acompanya a veure un metge. El metge no sabé entendre què tenia, però com a bon metge li recepta el remei. I aquest remei era un emplastre, no se sap de quin infernal composició, que havia d'aplicar-se sobre el crani. Prèviament afuitat, l'emplastre feia botre el poeta i espornejar-lo els ulls. Era tan fort l'acció del medicament, ens diu Collell, que deia gamagament que li semblava com si li estranyessin tots els nervis dels seus peus del cap. Un dia del meu pare en la vessana, a solc i eixam sembrava el sègol d'or. Après, seguint la musa catalana, també sembrí, però sembrí amb el cor. Difícilment pot trobar-se estada més bonica i millor per un poeta, i sobretot un poeta sacerdot i vigatà que aquest santuari. Ma presó era, doncs, ampla, espaiosa i plaenta. Mon desterro era hermós i florit. Cabalment hi entrí en ple mes de Maria, quan los escolans li refilaven ses cançons més boniques en lo temple, i els rossinyols sos himnes més inspirats a la vora del Ter. Una hermosa plana tingui per bressol, com la bigatana no en veu altre sol. Jo fui la formiga, de son Pla i Garriga, del mas Oreneta, del camp Rossinyol. Una colla de nois a la plec de la Gleva miren com arriben les noies tir amunt
I encara n'hi arriben d'altres, aguaits-se-les d'on són, que de la riera pugen esbufegant de calor, vestides a los que corren a mitges i sabatons, amb los cabells com ones ben posades aquí al front, de Manlleu. No vull pas dir que l'art de Sant Martí hi hagi sortit, ni tinga lluc per sortir, ara com ara, per nostra estimada Catalunya. Lluny d'això. Quan sortirà? No ho sé. Més sí us diré que poetes hi poden fer molt, animant amb sos càntics, il·luminant amb ses idees i unint, sobretot unint. En tenim molta necessitat a casa mateix. Recordeu que els noms que sonen més forts en los cercles enemics de nostra, avuita combatuda, indústria, són noms catalans. Fem com los xiquets de Valls, que com més alta volen fer la torre, més fortament se lliguen amb sos braços en lo fonament de l'edifici. Unim-nos bé. Lliguem-nos de braços i de cor al voltant de les sagrades banderes de la pàtria i de la fe. I després alcem la torre de nostre catalanisme fins al cel, si voleu. I entre el floreig d'estrelles que naixien, del vespre hermós entre les fosques ales, com a aurora divina que em somreia, vegia en l'ocel la musa catalana. Sant Francesc s'hi moria. La tradició diu que aquí Sant Francesc d'Assís s'hi moria de set. Un pagès la troba sota d'una alzina. Duia un cantiret. De veure'l, convida. Quan s'és retornat, Sant Francesc sospira. A la font del Pou, jo en diré de vida. Arribem a la plaça, que n'és de bonica, amb aquella bellugadissa de pantalons blaus i barretines vermelles i mocadors de carmesí. Sembla un camp de roselles on los gallarets se barregessin amb los cap blaus, moguts pel vent de marinada. En aquesta ermita hi celebrà la seva primera missa. La Vall Hermosa de Vic, planera n'és i rodona. Planera com un diner, rodona com una mola, sobretot per qui la veu, des del cim de Puigsesloses, que deixa plana és el cor, el botó d'aquesta roda.
la flor del cucut, a la gentil primavera, perquè així que el sent cantar, en son coixí se desvella. Amics meus, hermosa per de més m'ha semblat la idea de plegar-nos sovintet, ara que som en temps de vacança, los afectats al bon nom de nostra terra, per a parlar una estona de ses cançons, de sos héroes, de son passat i de son esdevenir, amb s'escalfor per reviure los assaigs poètics que, no pas tan llunyanes estiuades, celebraren. Deia Puigmal, amic Montseny, no et sembla que minva la nissaga catalana? Un dia, no cabent en la planícia, a viure se'n pujava a les altures. En cada clot bullia algun vilatge, en cada peu de roca una masia. Amb lo tricorni en batalla i un esparracat manteu, amics meus, no em mireu, sense escalfrir riària. La casa de Cantona, que haurà sentit anomenar vostè tal vegada, està a la part de sol ixent de la ciutat, a mig camí de Folgueroles, que és el poble d'on so fill, situat al peu de la muntanya. Voltada de turons, oberta i franca, me sembles, gran ciutat, un niu de flors penjat d'una branca del Pirineu nevat.